Clar, d'alguna manera. com sempre. I se sap qui portava tot això? O sigui, Estats Units, la CIA, que era la CIA principalment, la Comissió d'Investigació dels Estats Units. Quants experiments van fer? És difícil donar una xifra exacta perquè el programa estava dividit en molts projectes i subprojectes. A més, una gran quantitat dels documents van ser destruïts, així que no se sap amb exactitud quants experiments van fer. O sigui que la CIA va destruir els documents de la MK Ultra. Exactament. El 1973, Richard Helms, que havia estat un dels directors de la CIA, va ordenar la destrucció d'una gran part dels arxius del programa. Llavors mai sabrem realment què van fer allà dins, no? Exactament. És que- Aquesta és una de les grans dificultats d'investigar MK Ultra. Sabem que el programa va existir perquè alguns documents es van conservar i perquè posteriorment es van fer investigacions oficials. Però també sabem que una gran quantitat de material va desaparèixer. Exacte.